estamos con buen gusto, Pedro García. ¿Qué tal, Pedro? Muy bien, Quique, aquí una tarde más con vosotros. Muy bien, sí, una vesprada més amb vosaltres. Molt bé, i bueno, un dia jo, professionals, i bueno, pues, el toc exquisit també, el professional que portem, la marca que portem avui així, no? Jo crec que estem intentant portar la cuina representativa de la nostra comunitat, sobretot, diguem, de la província de València. Poquet a poquet anirem obrint l'espai a altres cuiners que vinguen de Castelló o d'Alacant, però avui ve una persona que jo aprecio prou perquè des que la vas conèixer sempre m'ha donat molt bé diner quan t'ha anat a sa casa, perquè és un gran professional i perquè és possiblement el cuiner o el restaurant. Primer vaig a parlar més del restaurant perquè té més anys que ell, més història que ell. És un restaurant que és Casa Rocher, que és molt representatiu de la comarca de l'Albufera. Avui nos acompanya Paco Rocher. Paco, bona vesprada. Bona vesprada. Paco és cuiner i fill del propietari de Paco, aunque avui jo crec que Paco i les teues germanes que ja esteu portant el restaurant, diguem, en tots els conceptes, tant de compres, de gestió, de responsabilitats. Entonces, un poquet, comencem a parlar un poc com has començat, diguem, dins de la cuina. Com comenci? Pues a 16 anys comenci ja en els fogons, no? Comenci a ajudar perquè en la cuina estava la meva iaia i el meu pare. Entonces es jubilà la meva iaia i el meu pare necessitava ajuda, no? I un poc per circumstàncies comenci així, no? T'agrada des del principi o un poquet a poquet vas interessante? Sempre m'ha agradat, no? El que passa que m'agradava més el camp, no? Nosaltres hem tingut una part de llauradors, no? I m'agradava més el camp. Però va ser, jo crec que començar ahir quan em vaig ficar més, perquè sempre els caps de setmana ajudava més al meu pare. Quan em vaig ficar més a fons va ser quan es jubilà la meva iaia, no? Bueno, el restaurant que tenim avui, o que estem parlant avui, és Casa Rocher, està en Marín de San Lorenzo. Perquè ell n'hi ha que dir que és Paco Rocher. Paco Rocher, perquè Rocher. és Casa Rocher. Jo li estava comentant ara que jo conec el restaurant ja fa quasi 30 anys, jo vaig néixer el període des de fa 35 anys, i jo pensava sempre que Rocher era molt típic els apodos en la comunitat valenciana. Jo pensava que Rocher que podia vindre un poquet de rull, de pelirroig. Jo pensava que podia ser un poquet un apodo dins del poble, però no, és un apellido. I està en el poble de Marín de San Lorenzo i representa bàsicament tot el que és la cuina clàssica d'aquesta zona que rodeja l'Albufera. Té grans arrossos, té grans guissos marineros perquè està molt proper de la platja de Cullera. De fet, perteneceu a Soca o a Cullera? El poble perteneix la gran part a Cullera, no? Però a la ratlla del terme, que diguem, tenim un carrer que perteneix a Sueca, no? Per no ser molt gran el poble té molt... La veritat és que és molt xocotet, però estem en el límit, no?, de Cullera i Sueca. Ells, diguem, bàsicament desenvolupen molt bé el que és la cuina de l'entorn de l'Albufera, sobretot en un plat mític com és l'allipebre. Un altre plat que molta gent no el coneix, però a mi m'agrada molt, que és l'espardenya, que ara no s'explicarà el que és. Ixos arrossos, els guissos marineros, i eixa cuina que parla ell, diguem, eixa cuina, diguem, del camp, que és del producte natural de la horta valenciana i que ells tenen la sort de tindre-la de primera mà i gràcies a eixa qualitat d'eixos productes nos fan alguns plats molt típics com pugui ser l'esgarret, també la mandonguilla d'abahecho, són plats molt típics, les ensalades que fan, la verdura a la planxa. Fa una cuina molt natural, molt de producte, molt de mercat, però en un toc personal que li està donant Paco des de fa unes temporades molt interessant. Ara parlarem d'un plat que a mi m'agrada molt ell. Pedro, perdona, i estem veient imatges, no?, de lo que és Casa Rocher. Sí, Casa Rocher, efectivament. Esta és l'última reforma que se va fer, Paco, conta-ho tu ara. Sí, aquesta és l'última reforma que es va fer, sí, fa 4 anys, aproximadament. Perquè n'hi ha que dir que l'any passat Rocher complí 50 anys. Possiblement siga dels restaurants més, no vull dir antics, però amb més història de la comunitat valenciana. 50 anys l'any passat. I Paco, suposa que també la ubicació junta a l'Albufera, això jo crec que transmet algo molt especial, màgia, no?, gastronòmica, vull dir, i aquests plats, com estava comentant Pedro abans, no?, l'allipebre allí al costat de l'Albufera, l'espardenya, tot això, vull dir que per a la gent jo crec que és un motiu més que suficient d'atracció per anar i provar i degustar tot el que feu, no? Sí, nosaltres quizà no ens donem compte perquè ho hem viscut des de molt xocotets, no? Però la gent que ve de fora sí que li llama moltíssim l'atenció, no?
Molt bé. Bueno, lo bo que té la seva cuina és que jo dic que és clàssica, però l'estan cuidant en vista del restaurant, que no és un restaurant cuidat, que té una bona arquitectura, que té una bona decoració bonica. O sigui, estan cuidant tot el que rodeja la seva cuina i estan cuidant l'emplaçament i que la gent quan vaig estigui a gust. O sigui, n'hi ha un moment que la cuina valenciana dels anys 40 va néixer d'antigues cases de cuina molt caseres, on se cuinava molt bé, però no existia, diguem, eixa sector hostelero que sí existia en altres comunitats com pot ser la basca, la catalana, la madrilenya. València, la majoria de cases que han passat a l'hostaleria eren cases que en el seu moment feien arrossos per als senyors que venien a casar a l'Albufera o dels senyors que tenien la finca de València i venien a passar el fin de setmana a la zona de Cullera, de Marell, de Sueca, i aquestes cases que feien paelles o feien guixos tradicionals pels senyors van després anar a poc, desembarcant en el que és l'hostaleria, però no havia una naturalesa pròpia de l'hosteler. I això és el que ens ha faltat sempre a la cuina valenciana. A poc, les noves generacions, jo sempre recordo una frase que me va dir en un moment determinat Ignacio Medina sobre una pregunta que jo li vaig fer sobre les autovías, y él me decía, pero yo le iba a preguntar, ¿han hecho daño las autovías a la gastronomía española? Y él me decía, han fet més mal, les segons i terceres generacions perquè no han sabut continuar la tradició culinària del negoci. Entonces, aquestes generacions que en València sí que han anat poquet a poquet cuidant el que està cuidant Paco, l'entorn, la cuina, la bodega, el servici, pues a poc van tindre una repercussió molt bona de part del públic i el tema més candent és que Paco Rocher un fin de setmana tens que anar i tens que reservar i entre setmana tens 7, 8, 9 tauletes i això significa que la gent va adrede i li agrada dinar a casa i això és l'important. Paco, i què és el que més demana la gent que vos visita? Vull dir, que n'hi ha algun plat especial que és el més demanat o n'hi ha de tot? Un poc de tot, no? Però jo crec que cada volta més els arrossos, no? Estan imposant-se els arrossos. Que no passen de moda mai, veritat, els arrossos així. Jo crec que ara estan més de moda que mai. Més de moda que mai. I quins tipus d'arròs feu? De tot? Nosaltres tenim 80 tipus d'arròs en la carta. 80 tipus d'arròs? Sí, pareix. Ho has escoltat bé, Pedro? Pareix. No, lo bo que... Anem a veure... 80, mare de... Lo que no podem negar-nos als valencians o als cuiners valencians que des de que tenim arròs van ser els primers que van donar-li sabor a l'arròs, perquè bàsicament les cultures asiàtics l'arròs l'utilitzen com a pa. Entonces nosotros, els cuiners valencians, en un moment determinat determinen que el caldo, gràcies al sofregit, quan ve la tomaca d'Amèrica i tal, se crea el caldo, que és el que dona sabor a l'arròs, i a partir d'aquest fenomen que és donar sabor a l'arròs, tu pots agarrar qualsevol cosa que va bé en arròs. És com la pasta. La pasta, qualsevol ingredient, tu pots fer un plat en pasta, en qualsevol ingredient pots fer un plat d'arròs. A poc que facis el caldo, pues pots fer un caldo, i jo crec que possiblement n'hi haurà 365 dies de l'any, pues n'hi haurà 365 formes de cuinar arròs i pots fer en qualsevol cosa. Entonces, lo bo que han deixat, aparcar lo que és la paella tradicional, lo que és l'arroz a banda, o lo que és l'arròs de bogavante para oferir una quantitat de plats d'arròs immensa, i ells fan 80. Però si volien fer alguns més, podrien fer alguns més. Sí, 80, tu saps que són 80, en què menges un plat d'arròs cada 4 dies, no. Arribes a final d'any en un plat d'arròs variant cada vegada. Claro, però això te dona prova, de la flexibilitat que té l'arròs a l'hora de combinar-lo, que és immensa, Pareixen infinita. molts, però no són, perquè N'hi haurà variants sobre un tipus bàsic. Secs, melosos, caldosos, al forn... I molts, per exemple, gastes els mateixos fondos. En el que és plats d'arròs de marisc estàs gastant un arròs de peix, i el que és, arrossos de carn, estàs gastant un fondo de carn, vull dir jo. O sigui, realment, si tu t'arregles bé els fondos, tu pots fer 25-30 arrossos, no 80 ja és més complicat, però pots fer perfectament 25-30 arrossos en 5-6 caldos o fondos que te dona per fer aquesta quantitat d'arrossos, el qual no deixa de fer també laboriosa, o sigui, no estem parlant de per tindre ja el caldo preparat, no te facilita la labor, o sigui, la llavor no te la felicita, tens que currar-te-la, tens que treballar, o sigui, el que passa que sí que és veritat
que per facilitar, diguem, el que se diu el servici, perquè jo estic segur que tots els clients, quan van a un restaurant, veuran aquesta frase que sempre fica al costat de plato paella de conejo y pollo, 25 minutos, o sea, perquè és un poquet el que tardes en fer un poquet, aunque tú tengas un poquet ja preparat un caldo, pues tens que fregir la verdura, tens que fregir el conill, el pollastre, i n'hi ha una llavor que fer-hi i que presentar, però vamos, si no, calculeu cada una quan fa una paella en sa casa, tarda una hora i mitja, si no seria impossible. Però bueno, no, perquè haver adelantat alguna feina no significa que la qualitat baixa, al contrari, jo crec que se cuida més, perquè lo important és que el punt de l'arròs és on mateixa, diguem, part de l'arròs. Els fondos deuen, bueno, per almenys nosaltres sempre deuen de ser prou neutros. Molt equilibrats, claro. Molt equilibrats. Els fondos de peix, sobretot, bullen molt poquet, els de carn, si vols, un poc més, i d'ahir partixes com a base, no? Claro. Sí que no tots els arrossos es fan en aquest fondo. Sí que ahir tenim la base, però... Sí, el que passa que a un li doneu, en el moment determinat, li doneu un matís peculiar, vull dir, això és fundamental. És un fondo molt neutre, diria jo. Paco, tu te quedes en algun arròs o tots? Els recomanes tots, els que feu? O algú és la vostra especialitat? Bueno, entenc que tots, no? Però especialment algú recomanaries? Imagina que jo arribi allí a Casa Roger i Paco, recomana'm... Avui és el primer dia que vaig a menjar arròs, així. Què me recomanes? El primer dia? El primer dia. Bueno, la paella valenciana per davant, no? I després una que fem en pato desossat i verduretes, que és... i en verduretes de la zona, que està molt bo. Un espectacle. Absolutament meravellós. Bueno, i estava ahí també, ha dit abans Pedro que l'espardenya, que ens anava a explicar un poquet. Paco a mi me té cautivat en un plat que a mi m'agrada molt, que és tots els plats de l'anguila. Paco treballa com a pocs l'anguila de l'Albufera. Que maravilla. Aunque molta anguila ja ve avui de piscifactoria, que no passa res, ja ve bona anguila de piscifactoria. Així en Puzol tenim una magnífica piscifactoria d'anguila que serveix i que ven a tot el món, o sigui, i és una anguila espectacular. Possiblement no crec que siga la de l'Albufera siga millor, o sigui, que és una anguila magnífica. Paco la treballa i jo a menjar plats d'anguila i ell me té cautivat l'anguila, perquè jo crec que l'anguila hauria tindre més presència en la cuina valenciana. Jo sóc un enamorat, me declaro enamoradíssim de la llipebre, crec que és una meravella. Paco ha fet plats de... no vaig a dir alta cuina, Paco ha fet plats magnífics, a mi m'ha fet uno que m'he enamorat, que és uns tallarís de tinta de calamar en anguila al forn i una base d'all al forn, no? És que mai me recorde com... És que és complicat. Bueno, és un plat... Una musselina d'ajo, perdó, una musselina d'ajo. Bueno, és un plat que jo, l'últim article que vaig fer en el diari Les Províncies de l'any 2010, vaig fer els 10 plats de l'any i un va ser aquest plat d'anguila. Perfecte. O sigui que l'anguila té unes especialitats bàrbares a la brasa, a la planxa, fregida, en guiso, en arròs. O sigui, l'anguila, el que passa és que la gent quan li dius és anguila, ai, pareix que veu una serp. Pues no, pues l'anguila té un sabor espectacular. Espectacular. I ara, diguem, esta que ve de piscifactoria, que ve superneta, ve en la grasa justa, o sigui, ve, a més, jo he vist com la cuiden, com l'alimenten, o sigui, té un font magnífic. I és que a més se desfà. No, se desfà. Lo que pasa es que te fa gràcia en la fiesta. A mí me gusta el caldito. Pues bicho un poquet. Jo penso que, no sé, així els professionals i els especialistes, però jo crec que un dels trucs del allipebre sense dubte és la salseta, no? Claro. Sí. A on s'agarra el punt? Això suposa que fruit de l'experiència, de la tradició de molts anys, no? Com tu dius, porteu ja 50 anys treballant la cuina valenciana, imaginem vostè. I bueno, encara que no es puga revelar, evidentment, de secret sumari, no? Com se sol dir dels bons cuiners, però a on està el truc del bon allipebre, Paco? És importantíssim el sofregit de l'all, el pebre roig, que sigui un pebre roig... Sobretot, hi ha dos tipus de pebre roig que molta gent no coneix, no? Està l'extra, que és el que normalment es gasta, i n'hi ha un altre que és l'essència, que canvia totalment el sabor de l'allipebre quan estàs utilitzant essència i quan estàs utilitzant l'altre, no? I després jo crec que la matèria prima, l'anguila i la creïlla, no?
Que sigui en bona qualitat. De bona qualitat. L'anguila de Puçol que estava parlant, Pedro, ahir no falles perquè sempre tens la mateixa qualitat, sempre tens el mateix tamany. No estem parlant d'abans, quan per èpoques, l'època hi ha voltes que feia gust La a vella, fang. la chove, la de l'any... És un plat que es pot consumir durant tot l'any en la mateixa qualitat o n'hi ha èpoques... Avui sí, el dia lo d'abans per això. Avui sí, avui es pot... Perquè, clar, tens accés a la creïlla Gerla tot l'any i tens accés a l'anguila, sempre la mateixa anguila tot l'any. I això, la queraïlla, que també dius que és un detall molt important de la llibreria. D'on és la queraïlla Gerla, dius? Sí. D'on és? D'ací de la comunitat? Sí, es planta així en la comunitat. El Marín de Barraquetes, sobretot, i en la zona del Marín nostre, és on es planta. O sigui, que és propet a on teniu vosaltres. O sigui, ho teniu allà al costat. El tenim al costat. Tot el producte que podem captar dels alrededors nostres, de quilòmetre zero, que es diu ara. Sí, bueno, que això és una frase de Slow Food. Exacte. L'utilitzem, no? Perquè creiem que, a part de que el sents més, no sé, jo em sent més realitzat anant a comprar-li les creïlles i les cebes a Pasqual, que el conec de tota la vida i sé que va donar-me les creïlles, ell sap el que jo vull, no? No sé, pareix que és el millor, no? De la querella dona per fer un monogràfic, Sí, sense la dubte. querella dona per fer un... És que la querella té unes Perquè, per possibilitats exemple, la querella gastronòmiques. gallega, que sempre ha tingut molta fama, pues ve de la Kennebec, que és la que fan la tortilla quereguilla, famosa en Galícia, però la quereguilla te va fer un monogràfic, o sigui que, com dia aquell, un altre dia parlarem de la quereguilla. No, lo important, el que diu ell, Paco, en aquest aspecte n'hi ha que hablar molt la seva cuina, que en aquests moments ells mantenen el que... conèixer, diguem, la traçabilitat del producte que estem dient ara, no? Qui fa la quereguilla, qui fa la ceba, qui me porta l'anguila, qui és el que me porta el peix... O sigui, això en aquests moments és molt important en la cuina. Per què? Perquè si sabem qui és el proveïdor, sabem la qualitat. Podem buscar productes més econòmics, diferents, però el risc de que la qualitat no siga la que tenim acostumbrat als nostres clients és molt delicat. Entonces, Paco cuida aquest aspecte i la seva cuina sempre és molt bona i això és molt important. Ell ara està fent unes jornades, este mes de febrer, està fent unes jornades que se diu Més que arròs i un poquet que parla-nos un poquet d'aquestes jornades. Pues aquestes jornades venen a voler mostrar una miqueta tot el que és arrossos típics que es feien abans, no? Que en alguns pobles encara les dones encara que queden així a majors que solen fer, però que en restaurants són prou difícils de trobar, no? On estan seguint aquestes jornades? Allí en el restaurant, en casa, restaurant. sí. Fem 4 setmanes d'arrossos, arrossos secs, melosos, caldosos i arrossos al forn. I lo de Més que arròs, pues, com ha dit Pedro, lo nostre ha sigut sempre l'anguila, no? No ens la podíem deixar fora, no? Entonces tenim una setmana que fem anguiles, no? I es pot apuntar qualsevol, com està? O teniu ja el cupo ple? Com està el tema? La veritat és que les reserves estan un poc que limitades. teniu demanda de gent, no? Hi ha demanda de gent, però que sí que No, n'hi ha previ reserva, hi ha possibilitats. entre setmana, o sigui, no... Entre setmana hi ha possibilitat, els caps de setmana un poc més complicat, però entre O sigui que ha tingut molt bona resposta, aquestes jornades. Sí, és el segon any que les fem i l'any passat estaria molt bé, però aquest any jo crec que conforme està tot estem treballant molt bé. L'important és que tu li dones al client o al públic, bàsicament, ell està en una zona turística i ja és prou conegut, però bueno, a poc a poc pues, el que passa moltes vegades que t'enteres que algú fa una cuina un poquet especial i dius, pues, el dissabte me'n vas tranquil·lament, pegui un mosset, dine i ja coneixes alguna cosa. O sigui, moltes vegades s'empenyem, jo sempre dic a vegades que s'empenyem en cruzar l'Atlàntic i a mi no hem anat mai a Cullera. Bueno, pues primer a Cullera i després cruzar l'Atlàntic. O sigui, no passa res, pots cruzar l'Atlàntic i anar a Cullera. Però que a vegades, moltes vegades, que no sé per què no sabem conèixer la nostra comunitat, el nostre país i volem anar, no? Jo crec que fer excursions... Perquè a més, ara la gent quan fa una excursió la fa per 2 motius. Primer, perquè vol anar a les vacacions i dins d'aquestes vacacions fa un itinerari gastronòmic. Antigament era impensable que una persona fera 50 quilòmetres per dinar, avui la gent no ho fa. I entonces això denota que la gastronomia socialment
ha agarrat un impuls molt important i per això, a poc a poc, la gastronomia valenciana, la gastronomia espanyola ha anat millorant perquè la classe media espanyola, que és la que fa totes les revolucions, s'ha preocupat per la gastronomia. Més, jo vos vaig a dir una cosa, jo no sé si esteu d'acord, però és veritat, patim tots una època de crisi, però si vas a algun puesto on no pots perquè està ple, és en els restaurants, els caps de setmana, vull dir que és una cosa que crida l'atenció, no? Que és veritat que són tests difícils, molta gent no pot, però pareix que els diners per un bon dinar o un bon sopar, la gent, a lo millor demanen menys coses, no ho sé, però que sí que és veritat, com dia Pedro en este cas, que pareix que la gent lo d'eixir a dinar o a sopar afortunadament li continua agradant. Li continua agradant, sí. En aquest aspecte la gent diu, bueno, jo puc eixir 2 dies, bueno, doncs ix 2 dies. M'agradaria eixir 3, però bueno, si ix 2 i la gent ix i participa i després, jo antes, quan estàvem en el camerino antes d'entrar, fem un comentari molt graciós, perquè a vegades quan me toca eixir en amics me fan, elige tu la comida, jo no, i la gent ho diu, no? Perquè després ell diu, bueno, pues he comido tal, després t'ho conta, i molta gent a mi me veu, Pedro, tinc que parlar amb tu perquè ha anat a dinar a un puesto, i la gent li agrada transmitir lo que coneix, lo que dina, lo que minxes, és algo, o sea, és com algo, diguem, que dona un poquet de nivell, de categoria, i això és bonico, perquè vulguis o no vulguis, generes inquietud, generes empresa, generes activitat econòmica, que és el que en aquests moments tenim que fer. Jo crec que en aquests moments n'hi ha que en el molt de sensatès, jo crec que n'hi ha que eixir. Sí que és veritat que no podem fer els dispendios que se feien fa 4 o 5 anys, que pareixia que 60 euros era barat, no. El preu dels menús el pots dir més o menys, Paco? Sí, nosaltres sobre 35-40 euros es pot dinar perfectament. 35-40 euros jo crec que és un preu assequible en aquests moments i tots ja no estem parlant de los 60-70 euros que pareixia que tot aquell que no tenava 70 euros pareixia que no era un menú, però bueno, tu ara estàs tenint... El bo que aquesta situació ha fet molt en la indústria hostelera és que la gent ha buscat molt refugiar-se molt en els menús perquè els menús te deixa un poquet assegurar el preu. I molta gent el que vol és dir, el menú que és 40, 35, vale. I ell que mentra el cafè, mentra el pan i una copa de vino. Bueno, pues ja puc saber que en 40 euros, si me passa una miqueta, me vaig a 43 o a 45, lo que no me vaig és a 100. Entonces, aquesta gent sí que ix i sí que està, generant activitat econòmica, que és el que un poc se busca. Jo crec, i algun dia parlarem tranquil·lament quan passi un poc de temps, crec que no ha estat acertat la medida del tema del tabaco, perquè això, vulguis o no vulguis, a la gent també la retreu un poquet d'eixir, perquè li agrada eixir i disfrutar, i un cigarret tampoc passa res. Però jo crec que en aquestes activitats, en aquestes iniciatives que fan restaurants com Casa Rocher, de fer un menú on hi ha entrades, arrossos, una finalització i un postre, la gent diu, bueno, pues així sí puc eixir. Dinar a la carta, la gent li agrada, però clar, dinar a la carta ja és un poquet menys fiable en el sentit que se te pot donar un poquet el preu, i quan tu estàs donant un preu per una qualitat, entonces tu saps que el que te vas a gastar és lo del menú i un poquet més. Entonces no desfasas l'economia. I això és important. Paco, un poquet, quin és el perfil de la gent que va a Casa Rocher? De tot tipus, o gent més major, gent més jove, on hi ha tot gent de València, la comarca, o te ve igual gent de Castelló que d'Alacant, o que de Dénia, de Gandia, la Safor, en fi, conta'm un poquet. Jo crec tot tipus, Tot tipus? Sí. Perquè no n'hi ha un perfil així determinat. No, de dilluns entre setmana és més gent de negocis, sí, que es manegen per allí. D'empreses que es manegen una miqueta per allí. Gent que ve a posta, com has dit, de la Safor o això, a menjar cert plat. I els caps de setmana sí que són més famílies, no? Famílies dels alrededors, de les urbanitzacions. També aquí estem molt proper de Mare Blau, i entonces Mare Blau hi ha un nucli urbà que seran unes 3.000 i pico persones d'estiu, però moltes vegades pensem, anem a veure l'apartament i ja que estem a l'apartament passem a dinar a Paco. Vull dir que lo important, hi ha una cosa molt important, és que tu la trajectòria l'assegures, que tu vagis a Paco i saps que vas a dinar bé. I entonces això, vulguis o no vulguis, te fa sentir-te còmode.
i diu, che, vaig a Paco, i qui diu Paco, pues n'hi ha més restaurants en la zona, però bueno, estem parlant avui de Paco, i el que t'assegures és que en Paco va assenyar bé a un preu assequible i això és el que és bàsicament important. L'altre dia em dia un client que diu, és que soc 40 anys client de ta casa, no? I quan estava el teu pare al cap, que bueno, jo ja estava també un poquet ahí involucrat, ell cada dia sempre menja espardenya. L'espardenya sabia igual que sap avui. Això és l'important. Jo crec que això és important. Conta'm-nos un poquet de l'espardenya per la gent sí, que no bueno, sàpiga, que no ho han contat, Bueno, el gran pla de l'espardenya. L'espardenya és un mar i muntanya, no? Que així no es dona massa en No, la zona de el mar i València. muntanya és quan se fa un guiso de carn en ingredients de carn i de peix, o al revés, o al revés, i de no? peix en ingredients de carn. Ve molt de l'Empordà, Josep Pla parlava molt dels mar i muntanya, Perfecte. i n'hi ha dos plats molt típics, un és les cigales en pollastre i les mandonguilles de porc en sèpia. Són els dos plats més típics, després a partir d'ahí pots fer els que tu vulguis. El pato dona molt bé en el mar i muntanya, però bueno, explica-ho tu un poc millor. L'espardenya comença un poquet a ficar-se dins del restaurant, jo crec que el meu pare, no? Perquè hi havia moltíssima gent que venia a la Llipebre i sobretot les dones, pues, lo de jo el caldet, les creilletes i tal, però l'anguila no, no? I entonces es pensa en... Sí que es feia en casa el ficar-li pato o ficar-li pollastre o ficar-li conill i quan estava acabant-se pues, deixar-li caure un ouet, no? El que no li agradava massa a l'anguila pues, que tinguera també el poder menjar en la Llipebre. I ahir naix una miqueta l'espardenya que sobre els anys 70 o per ahir comença a introduir-se de manera així ja més en el restaurant i ahí estem, no? I aprofitant aquest comentari de que s'introduís l'espardenya als anys 70, m'agradaria preguntar-vos també, vull dir, has parlat de 80 tipus d'arròs, han parlat de la llipebre, han parlat de l'espardenya, però seguiu també innovant independentment de que conserveu els plats clàssics? Vull dir, vos calfeu el cap i de vez en quan digueu pues anem a treure este plat nou i tal, i així pues, donem més varietat a la nostra oferta. Sí, no parem, no? Sobretot en les entrades i en els postres, i juguem també molt en els menús degustacions. Pedro dia antes lo del pla d'anguila al forn en tallarins. Tenim un menú d'anguila, un menú curt d'anguila, i tenim 4 o 5 plats pues, que són una miqueta així més innovadors, no? Tenim un ravioli d'all pebre, tenim una ensalada d'anguila fumat, tenim algunes... M'estan dando una fam, anar a provar-ho. No, l'important de la cuina, bàsicament, en aquests moments, el que estem, els que diguem un poquet estem relacionats en la cuina, el que estem mirant que la creativitat s'està basant molt en l'actualització de plats. Plats de fa 35, 40, 50 anys s'estan, diguem, actualitzant els temps moderns, se canvia algun ingredient i se presenta de manera diferent. Per exemple, pues, fa 30 anys era impensable fer un ravioli de llipebre, avui se fa. I algo que a mi m'ha quedat, crec que va per ahí estirs, a part d'això, també esteu cuidant cada vegada més tot el que és la complementarietat al plat principal, no? El que són, com dius tu, per compartir els entrants, els postres, i tot això fan, d'alguna manera, per dir-ho, entre cometes, un pack més apetible, no?, per a la gent. Sí, dones per exemple, nosaltres tenim una torrija que molta gent em diu és que la torrija és igual que antes. Bueno, però la torrija antes eixia en el plat, eixia a soletes allí, no? Bueno, la torrija ara pues, és la mateixa torrija, però clar, porta la seva salseta de xocolata blanc, porta... Entonces, li dones una miqueta... La torrija segueix sent la mateixa, no? Vull dir, no la canviem per res. La que feia la iaia. Però sí que... Li donem una personalitat pròpia. Li donem una personalitat diferent. El que està clar és que si a més d'anar pensant en el plat de llipebre, en l'espardenya o en el plat d'arròs o en el melós o en el del bogavant o en el de paella o el que sigui, a més pensa, i és que després, com dia, n'hi ha un postre que el xuples els dits, i és que a més n'hi ha una entraeta o n'hi ha un esgarraet o n'hi ha el que siga que també, clar, evidentment és més atractiu i la gent va encara més motivada, no?, a degustar. No, l'important, jo crec, l'important en aquests moments en la restauració és, per mi és molt important la trajectòria. Són 50 anys que avalen la seva cuina, que avalen els seus plats. I això, vulguis o no vulguis, jo fa una setmana estava en Segovia i veies locals de 70, de 80, de 90 anys, Cándido, José María, el Duque, i això, vulguis o no vulguis, és tradició, i això, vulguis o no vulguis, la gent se cuida molt de cuidar al seu client, perquè el seu client és la base de sa casa. Entonces, tu pots enganyar en estos moments a un client l'enganyes un dia, no l'enganyes dos.
O sea, la percepció per la cuina que ha agradat a tindre la gent normal, la classe mitja espanyola, és tan elevat que per molts motius, perquè internet, els blogs, tota aquesta activitat que se genera constantment alrededor de la cuina, que en aquests moments és increïble, fa que tot el món tingui ja una seva personalitat molt acuciant en el tema de la cuina. I tu a un client l'enganyes un dia, dos no. Està clar. Bueno, pues tenem que despedir ja. Paco, ha sigut un plaer dir a tota la gent que està, bueno, pues que vaig a provar a Casa Rocher pues tot el que teniu, totes les meravelles que feu allí, no? Quan vulguin. Sí, allí estem. Bueno, jo te felicito, dona l'enhorabona. Moltes gràcies. I molts anys, de veritat, que puguem disfrutar d'aquesta cuina. I Pedro, moltíssimes gràcies. A vosaltres. I continuem con buen gusto, ¿no? Con buen gusto, sí señor, hasta la semana que viene. Muy bien. Pues gracias también. Pues ya lo saben, aquí han visto, han disfrutado de unos cracks de la cocina y de la gastronomía valenciana, Paco Rocher y Pedro García. Así es que les dejamos con muy buen gusto.